El divendres Riba-roja va encendre l'enllumenat nadalenc de la plaça de l'Ajuntament i de la Torre. A més, i d'una manera innovadora, el Betlem de Nadal ha cobrat vida al nostre municipi. Així de bé s'ho varen passar els nostres menuts. 5, 4, 3, 2, 1... Riba-roja ha polsat l'interruptor de l'enllumenat nadalenc i ara compta amb l'arbre de Nadal i els carrers del municipi il·luminats fins al 6 de gener. L'encesa es va produir baix l'atenta mirada dels més menuts que esperaven amb moltes ganes aquesta època de l'any. Ja tinc ganes de que arribi el Nadal per tots els regals. Ja he fet la carta. M'agraden els llums del carrer i l'arbre de Nadal perquè estan molt il·luminats i això és molt bonic. M'encanten. Tots són molt bonites, però el més bonic és l'arbre. Un acte per a tota la família i que els més menuts varen gaudir junt a la patrulla canina i berenant bunyols i xocolata de la mà de les buñoleres del municipi que una vegada més varen endolcir la vesprada. Sabem que és un moment també que la pandèmia està, però n'hi ha molta alegria, la gent està complint la normativa, té les mascaretes, la distància, i bueno, hem muntat així l'arbre, el Belén, estan les bunyoleres una vegada més, la veritat que estem molt contents, bueno, pues anem a celebrar-ho, no serà un Nadal com és de sempre, però serà un Nadal molt bonic, un Nadal màgic, que jo penso que la gent, si té responsabilitat i fa el que té que fer, s'ho anem a passar bé i damunt anem a complir les normes, que és l'important. A més, es va inaugurar el Belén que per primera vegada des de fa molt de temps canvia la seva ubicació per a cobrar vida a la plaça de l'Ajuntament. D'aquesta manera es podrà gaudir a l'aire lliure de l'escena més representativa del Nadal. A mi m'agrada tot perquè com jo crec molt en la Navidad, en el Belén, eso, pues m'agrada tot. Però aquest és solament el principi, ja que aquests Nadals venen carregats de moltes activitats. Hemos empezado con el encendido, hoy viernes 3, y la inauguración del Belén municipal. Y estamos súper contentos porque bueno, es como dar la bienvenida a la Navidad, un poco alegrar los corazones. Y recomiendo que la gente venga a verlo y lo mismo en la Plaza de la Torre, que tenemos una iluminación especial. Luego tenemos el mercado de Navidad, que será el fin de semana del 17 al 19, si las medidas de sanidad lo permiten, que también tendremos artesanos y comerciantes que nos enseñarán sus productos y serà muy divertido. I amb això, els Nadals solament han fet que començar a Riba-roja.